Avui busquem els millors monitors del món mundial. O com a mínim aquells que sobreviuran al casal Balturó 2025. Soc l'Olga i porto 3 casals sense perdre cap nen. Crec. Soc la Sara i el meu superpoder és aprendre el nom de 200 infants en tan sols 2 dies. Jo sóc la Clàudia i vinc preparada amb esparadrap, crema solar, moltes ganes i molta paciència. Jo sóc la Joana i puc posar crema solar a 15 nens i nenes en menys de 3 minuts sense que cap se m'escapi. Jo sóc la Mar i detecto motxilles oblidades a 100 metres de distància. Hola, sóc en Dídac i el meu rècord és passar tota una excursió sense oblidar-me la motxilla de ningú. De moment. Soc la Sara i el meu superpoder és sempre en recordar-me de quina samarreta s'ha de portar per cada excursió. Jo sóc la Gisela, o tècnica, com em deien l'any passat, i he d'admetre que sóc un col·inquiet, però això vol dir que vinc amb les piles carregadíssimes i moltes ganes. Sóc el Marçal i tinc la capacitat de pujar-me molts nens a sobre les espatlles. Jo sóc el Víctor i puc xilar tan fort perquè m'escolti a l'altra punta del món. Demostreu-nos per què sou els millors monitors i monitores que podem tenir. Doncs jo sóc la millor monitora perquè tinc l'energia de 5 cafès durant tot el casal. Soc la millor monitora perquè conec les millors històries. Veniu, a veure si en coneixeu alguna. Jo sóc la millor monitora perquè sempre estic preparada per posar bona música i fer jocs d'aigua. Veniu. Sabeu per què sóc la millor monitora? Perquè amb un cubell d'aigua puc convertir tota una tarda en una festa! Soc la millor monitora perquè ningú no em pot guanyar el virus. Sóc el millor monitor perquè mai em canso de riure ni de fer bromes. Soc la millor monitora perquè conec els millors amagatalls i sempre guanyo a la sardina. Soc la millor monitora perquè m'agrada proposar preguntes i reptes als més grans per mantenir la ment desperta. I si perdo, accepto les penyores. Sóc el millor monitor perquè ningú guanya el joc del cementiri. Sóc el millor monitor perquè soc capaç de fer jocs d'aigua encara que no hi hagi aigua. Soc el millor monitor perquè em dones una pilota i puc fer 1.000 jocs. Edgar, tu creus que són els millors monitors que podem tenir? Fa bona pinta. Però i si ens posem a prova? Vinga, va. Monitors, monitores, digueu tot el que sabeu del casal Balturó. Estarem a 2 escoles, els petits al Baldiri i els grans aquí, al Turó. Estarem separats, però units per l'esperit del Turó. Els més petits tenim sortides xulíssimes. Anirem al Cosmo Caixa, a Granja Aventura Park i farem de científics bojos. Prepareu-vos, perquè tornarem del laberint d'Horta. O no, a veure si aconseguim sortir. I pels més petits i les més petites farem manualitats, farem circuits d'aigua i farem excursions genials. Però no patiu, que si es perden les gorres, jo les trobo totes. Entre llocs d'aigua, manualitats i espectacles no ens avorrirem ni un segon. I si ho fem, improvisarem. A Salpacara, saltarem, viurem i segurament algú es quedarà enganxat a la xarxa, però tot controlat. Els grans anirem a la platja, a Illa Fantasia i fins i tot al Tibidabo. I si plou, doncs a ballar sota la pluja. També farem salting, humor amarillo i esports cada setmana, perquè l'energia no es perd, es transforma. El Turó serà el nostre quarter general i jo seré el capità de l'ordre, o del desordre divertit. També farem jocs cooperatius, Got Talent, gincames. Netarem una catifa vermella per aquest estiu tan èpic. La perruca serà brutal. Pizza, jocs, dormir poc, però al matí, xocolatada. Preparats per l'estiu més bèstia?